tant el president com Cariño, gracias. el fill, tant Francisco Pérez com Borja. Crec que esta mateixa anar de viatge a Madrid perquè demà tenim que estar a competir al Campionat d'Espanya absolut. Si tenen sort i aconseguissin bons resultats. Anem als moviments del Club d'Halterofilia Tavernes en categoria de pre-benjamí. Jesús Primo Fernández. Muy bien. Cuando suban arriba le voy a hacer la foto. ¿Dónde empiezo? Aquí, al Cerro Redondo. Pero a poner zoom. Entre los benjamins, Jonathan Montero Expósito. Categoría de mil, Lucas Ruano Navarro. En infantil son nominantes David Guerrero Torres. De los cadets, Ethan Rodríguez López. Tranquila, camarada. Y del seniors, Josep Montaner Algueró. Muy bien. Enhorabona a tots. Gràcies, un aplaudiment. ¡Bravo! Passem al grup de pilota. Els nominats d'enguany són els següents. Anem a començar per un home, com deia abans l'alcalde, anònim, totalment anònim. 41 anys dedicat a una passió, a un club, el de l'halterofilia. Ha estat altera, va ser el fundador de l'entitat, ha estat directiu i avui en dia no perd la il·lusió i puja tots els dies a estar en companyia de les halteres més joves, a aconsellar-los, en definitiva, a guardar i a ensenyar com és l'esport i quin camí és el que tenen que prendre els joves. Per la seva trajectòria, per la seva passió, per l'amor a un esport com l'halterofilia, el reconeixement al cofundador del grup directiu, Altera, i acompanyant avui les halteres, nominació especial de la regidoria d'esports de l'Ajuntament de Tavernes, a Miguel Giner Expósito. ¡Bravo! Aplaudir, coño. Miguel, que no van a dedicar per foto familiar, que con l'halterofilia de seva vida estarà al seu servici fins que el cos li aguante. Jo crec que vegem-lo cal que 40 anys més. ¡Bravo! La secretària del club de definitiva Halterofilia Tavernes, també vol tindre un detall amb Miguel per reconèixer-li tota la seva trajectòria i ahir va ser reconeixement per part del club d'Halterofilia Tavernes a Miguel Giner Expósito.
Exactament, no retireu el nominat que continua amb nosaltres dalt de l'escenari. Anem a continuar